Fa 3 anys, David Bosch va deixar la construcció per esta horta ecològica que no para de créixer. El seu és un exemple del bon moment que viu l'agricultura verda. La superfície cultivada ha crescut un 81% des de 2016. També s'ha disparat la facturació, que arriba als 626 milions d'euros. La producció ecològica valenciana bat rècords de creixement. Ha crescut un 81% en 4 anys i ocupa ara una superfície de 147.000 hectàrees. David és un dels exemples d'esta classe de productors. David té una hectàrea i mitja d'hort, 18 fanecades d'hortalisses ecològiques que cuida cada dia des de fa uns anys quan va deixar la construcció. A més de treballar i poder guanyar-me la vida, buscava algo que fora un bé, que jo em sentira bé en mi mateixa, algo que no ens portara a aquest estrès i a aquesta necessitat de consumisme que té la societat. I vaig veure el tema de la producció ecològica, m'agradava molt, i em vaig donar compte que molts productes estaven perdent els sabors. Vaig començar a investigar, vaig veure el tema dels bancs de llavors, vaig veure que hi havia llavors antigues i que la gent no està utilitzant-les degut a que produeixen menys quantitat. Per això estan fent-se les híbrides i per això estem perdent el sabor. 25 varietats de tomàquets, 9 de bajoques, 3 de carabassetes, albergínies, garrofó, dacsa, plantes aromàtiques, varietats que recupera personalment amb llavors antigues. Tot i això ho explica als visitants. De les més de 100 varietats de producte ecològic que es cultiva ací, a este hort, es pot agafar des del mateix hort o bé comprar-los ací, a este supermercat, el primer d'Espanya dins del mateix hort. Ací es pot trobar productes naturals, però també snacks i fins i tot geboliers, això sí, tot 100% ecològic. I al costat de cada client, David aclarís cada varietat i els conta tot el procés de cultiu. Masclet, rosada d'altea, rosada d'ontinyent, rosada d'all. Una cultura ecològica, sana, de proximitat, amb tot el sabor i l'aroma dels productes 100% naturals. L'horteta de Greta ja té 40.000 seguidors en xarxes socials i guanya adeptes cada dia.